15 de març de 2016. Estem a punt de plantar la falla de l'Espanyoletó. Tenim així el nostre president i el que volem és que ens lance un missatge per veure com es presenten aquestes falles. Bueno, pues el missatge ja el sabeu, és d'il·lusió com tots els anys. El dia de la plantada és un dels dies més emotius i que més esperem, perquè és quan tinguem a tots els fallers així treballant per una causa comú, que és el nostre monument, i es presenta molt bé, perquè com veureu ja està eixint el sol, tinguem així tots els ninos en la plaça, està l'artista, estem nosaltres, i ara el que anem a fer és a ficar-li ganes i que demà lluïsca la plaça com es mereix. Moltes gràcies. El crit de guerra... El crit de guerra és com sempre, amunt! Amunt!